L'alcaldessa d'Alzira, Elena Bastidas, el secretari general de l'Ajuntament, Víctor Almonacid, i el representant de Cuber Soluciones Informàtiques, Ignacio Vera, han presentat aquest mateix matí una aplicació mòbil multiplataforma amb nombrosos serveis per la ciutadania i gran potencial per al turisme denominada Alzira al mòbil. És un nou servici públic modern que s'ofereix a la ciutadania per a fer possible una major informació i una major i millor relació entre l'Ajuntament d'Alzira i la gent que viu o que treballa en el nostre municipi o qualsevol persona que vulgui accedir a aquesta aplicació. És una aplicació molt dinàmica, molt clara, se pot treballar a qualsevol entrar en les diferents opcions que se poden entrar des de les xarxes socials o qualsevol tràmit o gestió administrativa que se vulgui fer. És la més completa en aquests moments que n'hi ha a nivell de tot el país, a nivell de tota Espanya. Han fet les comparatives i han incorporat i millorat les que ja estaven disponibles en el mercat. De tal manera que se podrà no solament accedir a les xarxes socials, no solament poder tindre aquest portal de la ciutadania en l'estat actual de la seva relació de qualsevol persona en el seu ajuntament, sinó que també, per exemple, tindrà una opció que qualsevol persona que puga trobar qualsevol problema a la via pública també d'una manera immediata podrà tindre la possibilitat de marcar-lo com a foto i poder traslladar automàticament per via correu electrònic al seu ajuntament la seva incidència en la via pública. Per tant, en definitiva, s'està donant uns passos molt importants de cara a l'administració intel·ligent, ciutat intel·ligent, que té que ser necessàriament Alzira, factura electrònica, implantació o presència en les xarxes socials, també, com dia, la presentació de la pàgina web, que la farem d'ací propet, unes setmanes, però això de l'aplicació és un hito en la història de la nostra ciutat i que dona un vot quantitatiu i qualitatiu molt important dins de lo que és les noves tecnologies, que és el que impera definitivament en el món en el que vivim. Una aplicació mòbil desenvolupada per smartphones operats amb iOS i Android, els dos sistemes majoritaris al mercat. Alzira Mòbil és gratuïta i podrà descarregar-se a través de Google Play en el App Store o a la pròpia web municipal. Aquesta nova ferramenta posada a disposició de la ciutadania se circumscriu en unes actuacions desenvolupades pel Pla d'Innovació i Millora en la gestió 2013-2015 de l'Ajuntament d'Alzira. Es tenen en compte tres objectius prioritaris: constituir-se com el referent dels canals de comunicació per al desenvolupament de l'actualitat municipal, afavorir la participació ciutadana en el govern local i incorporar nous serveis d'utilitat pública basats en l'aprofitament de les prestacions tecnològiques dels dispositius mòbils. Alzira Mòbil és un producte obert a les interaccions amb els usuaris i creix en continguts almacenant una base de dades i està constituït sobre una estructura de codi flexible que possibilita noves incorporacions de funcionalitats en pròximes actualitzacions. El que fa és donar un servei al ciutadà incorporant totes les funcionalitats que ja té la pàgina web i tots aquells serveis que pot integrar el telèfon. Serveis que incorpora és un repositori de notícies, de l'actualitat, dels vídeos que afecten a la comarca. Alzira TV es fem també repercussió dels vídeos que publica, sempre citant la font, evidentment. També més coses que fa l'aplicació, pot ser escoltar la ràdio. Alzira Ràdio és un medio de comunicació referent a la ciutat i a la comarca. Es pot escoltar la ràdio, es pot escoltar el servei de podcast. També el que fa l'aplicació és llegir, també llig els codis QR. La regidoria de modernització està fent un treball de fer un suport documental d'imatges, d'audiodescripcions per a promocionar el sector turístic. Està el servei d'incidències, on es pot comunicar totes aquelles coses que tingui competència l'Ajuntament, es pot reportar al servei corresponent per a obtindre un feedback per part de l'administració de com es solventen les situacions, i segur que me'n deixen alguna. També està el servei de geolocalització, on es pot veure el patrimoni turístic de la ciutat, i amb la funció de geoposició l'aplicació dirigeix a on està l'element patrimonial. Fa un munt de coses, està oberta a la incorporació de noves funcionalitats, i el que volem és que la gent se la descarregue i que reporte totes aquelles coses que poden millorar el servei.
L'empresa encarregada de desenvolupar tècnicament aquesta aplicació, Cuber Soluciones Informàtiques, és també l'encarregada de desenvolupar la nova pàgina web municipal que estarà en funcionament en pocs mesos. Una empresa a la que va ser adjudicat el servei per mitjà d'un concurs públic per més de 18.000 euros.